Bé, comencem aquesta sèrie de tutorials del curs de Socioestadística amb un dedicat a la construcció de taules de freqüències a partir d'una matriu de dades en Excel. Saben que l'Excel no és un programa específicament pensat per al tractament estadístic, permet de tota manera realitzar tota una sèrie de càlculs que es poden ser útils quan no tenim accés al programari específic, com podria ser l'SPSS o el PSPP, l'R o qualsevol altre programari específic de tractament estadístic. Tots els tutorials que anem a fer durant el curs els basarem en una matriu de dades obtinguda del baròmetre del CIS, del Centre d'Investigacions Sociològiques, realitzat en el mes de juliol de l'any 2022. Aquest és l'estudi 3371. Com dic, el treballarem en l'Excel i anem a passar a veure aquesta matriu. Doncs bé, així tenim la matriu de dades de l'Excel. Tenim, com veieu, totes les respostes a totes les preguntes. Cada columna és una variable. Tenim el número de qüestionari, la comunitat autònoma, la província, el municipi, el tamany del municipi, el sexe, l'edat i després tota una sèrie de preguntes. Bé, com deia, l'Excel no és un programari específic i tenim la P1 o la P2, però no sabem ben bé a què se refereixen aquestes preguntes ni tampoc què significa un 2 o un 3 en cadascuna d'aquestes preguntes. Tenim clar que això és l'edat i per tant 53 anys, 64 anys, però la resta no ho sabem. Per ajudar-nos disposem de la informació en el PDF que teniu en la mateixa carpeta, en l'aula virtual. Tenim el qüestionari per un costat, en el que veiem totes les preguntes, sexe, home, mujer, l'home es correspon amb l'1 i la dona es correspon amb el 2, edats, la P1 és una pregunta respecte al coronavirus i si li preocupa molt, prou, bastant o poc o gens, el 1 correspon al molt, el 2 i així successivament. Per tant, tenim d'accés al qüestionari, ens ajuda a entendre la matriu de dades en l'Excel. De tota manera, també hi ha altres preguntes com comunitat autònoma, província, que el qüestionari no es facilita el sistema de codis i per tant no podríem saber quina és la comunitat autònoma 1 o la província 4. De tota manera, també disposem en la carpeta de l'aula virtual del llibre de codis i en ell tenim més especificades aquestes correspondències entre números i conceptes. Per exemple, la comunitat autònoma que tenim aquí, veiem que l'1 correspon a Andalusia, el 2 a Aragó, el 3 a Astúries. Bé, com veieu, estan ordenades alfabèticament, excepte Ceuta i Melilla, i per tant no és massa complicat. En resum, tenim les variables en les columnes. Per saber cada pregunta i quins valors té cada pregunta podem consultar el qüestionari o el llibre de codis i així podem fer el tractament. Per altra banda, les files són, com sabeu, els casos. Cada fila es correspon a una persona entrevistada, qüestionari 1, qüestionari 2, qüestionari 3, estan numerats i per tant podem tindre a tots els individus en una mateixa matriu. Això significa que sabem de cada individu que ha contestat a cadascuna de les preguntes i de cada variable o cada pregunta què és el que han contestat tots els individus. Aquesta base de dades del baròmetre de juliol del 2022, estudi 3331, disposa d'una mostra, d'un tamany, d'una dimensió que es correspon amb 3.988 persones. 3.988, veieu aquí en el número de qüestionari, això és el número de qüestionari, i aleshores, com veureu, té una gestió una mica més complexa. Si volem que se vegi la columna sempre, podem fixar-la de manera que encara que baixem cap avall en visualització, crec que era, i mobilitzar, aquí dalt visualització, immobilitzar subfinestres. Si posem immobilitzar primera fila, veureu que encara que ara ens movem a través de la matriu de dades, la capçalera sempre estarà i sabrem exactament
a quina es correspon cada columna. I per tant tenim qüestionari aquí, 3.988 qüestionaris. Bé, la primera operació que volem realitzar quan tenim una matriu de dades és el recompte. En el recompte el que volem saber és quantes vegades apareix un valor dintre de tota la matriu respecte a una variable en concret. Per exemple, sexe. Quantes dones i quants homes hi ha. Hem vist, si no ho recordem, ho tornem a mirar, que en el sistema de codificació home és 1 i dona és 2. Per tant, aquí comptaríem dosos, serien dones, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i així successivament, fins a la 3.988. O home, 1, 2, 3, el mateix. Clar, quan tenim bases de dades tan voluminoses no és massa operatiu. Bé, el que farem és utilitzar, podem utilitzar almenys dues eines, jo us explicaré ara en aquest tutorial 2, una que és a partir de la funció recompte, o sigui, compta, i una altra que és a partir de les taules dinàmiques. En la primera el que farem és donar-li una sèrie d'instruccions perquè compti en la columna els valors, i en l'altra veureu que és molt més operativa. En qualsevol cas ho farem en un full a banda. Com veieu, podem ampliar els fulls amb aquest signe més d'ací, obriria un full nou, anem a dir-li taula, anem a comptar comunitat autònoma, que tenim aquí, en la columna aquí, aquesta columna, tenim així tots els junts, que recordeu pel sistema de codificació del llibre de codis sabem que és Andalusia, i anem a dir-li que volem que recompte. Començarem posant els valors que volem comptar, que seria la nostra x sub 1, que són el 1, el 2, el 3, posem una sèrie de 3 i després la copiem, arrastrant, o sigui, seleccionem els 3 i arrastrem fins que ens aparega el 19, ja tenim els 19 números. Tindríem aquí la comunitat autònoma, Andalusia, Aragó, Astúries, és que és per ordenar més, Ceuta i Melilla. Doncs bé, ja tenim aquí les comunitats autònomes. Si fem doble clic aquí en aquest ample, ajusta les columnes per a ocupar menys espai. Molt bé, ara el que volem fer és el recompte, que se correspondria amb el nostre n sub i, i per a fer-ho, com us deia, anem a utilitzar una funció, les podem introduir a través d'esta tecla, se'ns obre una pantalla on podem buscar, comptar, pes, i aleshores ens ofereix totes les funcions que fan un comptatge. Aneu en compte perquè depèn de la llengua en què tingueu l'Excel. Si és en castellà seria contar, sí, o sigui, compta, comptar. En valencià és compta, en anglès seria count. En el nostre cas volem utilitzar compta sí, que compta el nombre de cel·les d'un interval que compleixen una condició. Molt bé, diem que d'acord, i aleshores ens demana que li donem informació sobre l'interval on ha d'anar a buscar el recompte, és a dir, on ha de comptar. Nosaltres obtenim això en la fulla 3371 i se correspon a la columna D, que comença en D2 i recordem que acaba en 3.989. Si apliquem la majúscula fins aquí. Si apliquem la majúscula se selecciona tot. Quan marquem el primer, després apretem majúscula i marquem l'últim, se selecciona tota la columna. Molt bé, ja li hem dit que ha de comptar tota aquesta columna i ara ens demana que li diguem quin és el criteri per a fer el recompte. En aquest cas, com que tenim els valors de la x sub i al costat,
el recompte s'ha de fer en funció de si la casella de la columna D és igual a 1 i amb això ja tindríem el recompte. D'acord? 683 casos tenim d'Andalusia. D'acord? Molt bé. Ara tindria que fer això les de 9 vegades, però si ho copie podia avançar. El problema és que si ho copie, a la baixar la columna, a la baixar el copiat, si us fixeu, el 2 s'ha convertit en 3 i el 89 s'ha convertit en 90. Veieu? Aquí D2 3.989, que és on està el recompte. Si jo faig la còpia sense fer cap altra cosa, baixa al D3, si baixa un altre, baixa al D4, i això no ens interessa. Ens interessa que compte sempre en el D2. I per a que ho faci així, el que fem és fixar la fila, és a dir, el número, amb el dòlar davant, en els dos casos, no? En el D2 i en el D 3.989. Si us fixeu, al mateix temps també, aquí era B4, aquí és B5, aquí és B6, és a dir, que el número de la B també va canviant, però en aquest cas sí que ens convé perquè el que volem és que compare amb el valor X sub I que té al costat. Per tant, això no ho canviarem, només fixarem l'interval en el que ha de fer el recompte. I ara sí, arrastrem a tota la columna i obtenim el recompte total de casos per comunitat autònoma. Al final podem afegir-li un total que se correspondria a la N majúscula i la podem obtindre fent en el menú d'inici, fent una suma automàtica que tenim aquí, que normalment selecciona bé, però si no ha seleccionat bé aquí podem canviar les referències, va de C4 a C22, li fem un intro i tenim els 3.988 casos. Doncs bé, i a partir d'aquí ja podríem anar fent els càlculs que necessitem. Cliqueu 2 vegades aquí i s'ajusta per a tindre, diguem, les caselles més juntes. Bé, aquesta és una manera de fer el recompte i, per tant, tindre les freqüències. Una altra fórmula, una altra manera de fer-ho és, sense seleccionar ninguna columna ni res, simplement estant dintre de la taula, insertar, en el menú d'inserció aquí dalt, tenim una opció que és taula dinàmica. Taula dinàmica, tindríem que insertar una taula dinàmica que quan seleccionem ens obre un menú en el que veiem que ha seleccionat totes les dades, és a dir, des de A1, és a dir, des de la casella A1, que és la primera, fins a la GI, que està en aquesta columna, 3.989, és a dir, l'última columna i l'última fila, és a dir, primera columna, primera fila, fins a l'última columna, totes les dades, en definitiva, i que li diem que volem que ho faci en un full a banda, és a dir, en un full nou, és a dir, apareixerà aquí baix un full nou amb la taula dinàmica. Li diem d'acord i aleshores efectivament ha aparegut aquí un full que anem a dir-li taula dinàmica i que anem a situar just al costat de la base de la matriu. La forma d'ordenar-ho, per a estar més aclarits, és la matriu de dades al principi, després els elements, diguem, que tinguen més informació, i com veureu la taula dinàmica és un d'eixos, i a partir d'aquí anem afegint les informacions que vulgueu. Veieu que en la fulla que ha creat la taula dinàmica tenim aquí un requadre que diu taula dinàmica, en el que se poden generar informes de manera més o menys automàtica. Quan jo me situe fora, és un full normal d'Excel. Quan jo me col·loque dins d'aquest requadre, veieu que aquí a la dreta ens apareixen tota una sèrie d'elements en els que podem fer una sèrie de tries. En primer lloc, en aquesta caixa més gran, el que tenim són totes i cadascuna de les columnes de la matriu. I per tant, aquí tenim totes les variables, el estudi, comunitats autònomes, província, sexe, edat, P1, P2, totes les preguntes de totes les columnes que tenim en esta matriu. És a dir, totes les columnes estan aquí. I aquí el que fem és seleccionar
una de les columnes, nosaltres havíem seleccionat comunitat autònoma, ràpidament apareix aquí uns valors, no? Ha fet una suma de tota la columna, és a dir, ha sumat tots els valors 1, 2, 3 dels 3.988 casos i li dona 33.000, però nosaltres el que volem és que recompte les comunitats autònomes i les col·loqui cadascuna en una fila, cada comunitat autònoma. Per tant, agafem d'aquí, en el botó seleccionem i en el botó de l'esquerra, el principal del ratolí, arrastrem esa variable, veieu? És una selecció en el ratolí, manteniu apretat el botó, l'arrastreu i la situeu on voleu col·locar-la. I ja tenim aquí, diguem, uns números. De tota manera, aquests números continuen sent erronis. Fixeu-vos que el primer cas sí que es correspon amb el recompte que havíem fet nosaltres, 683, però en el segon cas tenim 202, mentre que antes havíem obtingut 101, i en el tercer 288, mentre aquí eren 96. Això passa perquè el que té aquí és la suma. Aleshores el que ha fet és sumar tots els uns dels 683 casos d'Andalusia, però ha sumat tots els dosos d'Aragó, a la qual cosa el que tenim és 101 per 2. El tercer valor que tindrem serà 96 vegades que apareix 3, per tant 96 per 3, i per això dona 288. Nosaltres el que podem fer és canviar, perquè aquí veieu que hi ha un menú desplegable, aquesta fletxeta, i el que triem és configuració del camp de valors, triem aquesta opció, i se'ns obre una finestra en la que podem triar una sèrie de valors per a que siga el que se reflexe en la taula dinàmica. En el nostre cas, n'hi ha màxim, mínim, variança, desviació típica, mitjana. El que volem és que faci el recompte. Triem recompte, li donem d'acord, i aleshores ja sí que tenim la taula de recompte, de freqüències. Bé, com que això és una taula dinàmica, no podem modificar res del que hi ha aquí, només que podem operar amb els menús que tenim aquí a la dreta. Per a treballar amb ella el que farem és copiar-la, la seleccionem completa i en el botó de la dreta del ratolí marquem copiar o en control C, anem a la taula dinàmica, a la taula que havíem fet abans, i en el botó de la dreta despleguem i peguem valors. No peguem tal qual, perquè si no ens torna a copiar la taula dinàmica i no és el que volem. El que volem és que ens copi els valors, només els valors. I aleshores peguem això, i si es fixeu tenim la mateixa taula, si agafem i copiem això, control C, i ho copiem aquí, i això d'aquí, control C i control V, ho copiem ahí i llevem este d'aquí, fem dos clics, tenim exactament la mateixa taula que amb la funció de recompte, o sigui, de comptar sí que hem fet adés. Doncs bé, ja tenim aquí les dues maneres. El cas és que, clar, amb la taula dinàmica és tot com molt més ràpid. Ara ja no volem comunitat autònoma, com veieu desapareix la taula de la comunitat autònoma i anem a comptar per edats. Comptem per edats, ens torna a fer el mateix, ens afegeix ja, agafem amb el ratolí edat i l'arrastrem a files, torna a fer-lo de la suma, tornem a canviar aquí en configuració del camp dels valors i triem el recompte, i ara tenim aquí la taula de la distribució de les freqüències per edats. Com veieu, està en edats simples, és a dir, cada edat. No podem canviar res aquí, fem el mateix, copiem la taula completa, per a seleccionar, seleccionem la primera casella, on anem a l'última i en la majúscula apretada seleccionem l'última casella, botó de la dreta del ratolí, copiem, i ho anem a copiar en un altre full, que l'afegim amb el signe més. Aquí, en el botó de la dreta, copiem els valors, recordeu, no este, sinó este, els valors, i ja tenim aquí la taula d'edats. Anem a dir-li taula edat, per a saber on està, i aquí tenim l'edat, que en aquest cas seria equivalent a la X sub I, perquè està en edats
simples. Aquí tindríem l'N sub I i ja tindríem la nostra taula. Aquí està el total general, aquí baix, direm general perquè estigui més ajustat. Seleccionem i ja tenim la taula de dats. Una taula d'aquestes característiques amb tants valors, fixeu-vos que té quasi 80 de valors, és difícil de treballar, és una variable de tipus continu, és una variable a més de raó perquè hi ha un zero absolut, no podem tindre edats negatives, per tant és una candidata perfecta a construir una taula de freqüències per intervals. En la taula, en el qüestionari, veieu que el CIS mateix ja proposa unes agrupacions que són de 10 en 10 anys, excepte el primer interval que comença en 18, que són majors d'edat, i arriba al 24, i a partir d'aquí va de 10 en 10, fins a l'últim, que torna a ser, diguem, diferent, l'interval, perquè arriba des del 75 fins a l'edat més elevada. Aleshores nosaltres anem a replicar aquesta proposta d'intervals, que eren de 18 a 24, de 25 a 34, de 35 a 44, de 45 a 54, de 55 a 64, de 65 a 74 i 75 i més. Molt bé, aquí tenim grups d'edat. Hem d'anar posant una sèrie d'informació. Tenim el límit inferior de cada interval, que necessitarem per a calcular algunes coses, i menys 1. Tenim el límit superior de cada interval. A partir d'ací podem calcular l'amplitud i també tindrem que calcular quin és el valor de la X sub I, que serà la marca de classe. Molt bé, aquí tenim el 18 com a valor inferior, aquí el 25 com a valor inferior, el 25 com a valor inferior, el 35 com a valor inferior, el 45, el 55, el 65 i el 75. Com a valor superior tenim el 24, el 34, el 44, el 54, el 64, el 74, i aquí tenim un problema perquè el MAS vol dir que fins que s'acaben les dades, si no tenim aquesta informació, se sol fer una estimació. Aquí, com que sí que tenim la informació, perquè sabem que l'últim valor és de 98 anys, li podem posar aquí directament el 98. Molt bé. Ajustem les columnes i així anem tenint una taula més compacta. L'amplitud és la distància que hi ha entre el límit superior i l'inferior, per tant serà L sub I menys L sub I menys 1, és a dir, que és igual a este d'aquí menys este d'aquí. I això té una amplitud de 6 i això té una amplitud de 9 i este últim de 23. Aquí tenim un problema, i és que ajusta a 24 i la gent que té, diguem, 24,9, si la considerem com a contínua, aleshores tenim un problema a l'hora, perquè l'interval en realitat és de 10 anys i així es dona com un interval de 9. Per tant, anem a canviar-ho a 25, a 35, a 45, a 55, a 65 i a 75, en el benentès que el límit superior és un límit obert. O sigui, no és un límit tancat com el límit inferior. El límit inferior és un límit tancat i el superior és un d'obert.
Per tant, diguem, no arriba exactament al 25, sinó al 24, aquí estaríem al 24,99, etc. Molt bé. Ja tenim l'amplitud. El següent pas seria calcular quin és el valor que li imputem a l'interval complet. Recordeu que és el que anomenem marca de classe, i que la marca de classe la calculem com la suma dels dos límits, este i límit inferior més el límit superior, i tot això entre parèntesis perquè la divisió la faça com toca, dividit per 2, i per tant la marca de classe del primer interval seria 22, del segon 30, 40, 50 i de l'últim seria 87. Doncs molt bé, ja tenim aquí els valors. Ara necessitem saber quines són les freqüències. Les freqüències les anem a calcular a partir del que tenim aquí. Òbviament seria una suma de totes les freqüències que hi ha del 18 anys fins a 24, és a dir, la suma de totes aquestes n's. Després en la següent seria la suma de totes aquestes n's, fins al 34, i així successivament. Com fem això? Doncs fem una funció de suma, i senyalem i arrastrem en la senyalització des del 18 fins al 24, li donem a entrar i tenim 261 casos que tenen una edat de 18 a 25. I faríem el mateix per cada interval. És igual a la suma de 25 fins a 34. Igual a la suma de 35 fins a 44. Igual a la suma entre de 45 fins a 54. Igual a la suma de 55 fins a 64, igual a la suma de 65 fins a 74, i en l'últim cas seria la suma des de 75 fins al final. Doncs molt bé, ja tenim aquí les freqüències dels grups d'edat. Aquí tindríem el total, que seria n, i seria igual a la suma automàtica. Hem d'afegir el 261, que no sé per què se'l deixa fora, i tenim els 3.988 casos. Així mos és una llengüeta de que hi ha que se poden fer més sumes i tal. Entonces ignorem l'error de tots els casos, de totes aquestes ignorem l'error i així successivament. Ignorem l'error. Ara, següent pas, freqüència relativa seria igual a la divisió de n sub i entre n. Per tant, seria aquesta casella dividida per aquesta. Molt bé. Així tenim la freqüència en proporció. Podem regular el nombre de decimals a 4, per exemple, i tindríem que és un 6,54. Ajustem. Clar, si ara jo copio tot això, me va donar errors, perquè, clar, aquí divideix per L12, aquí divideix per L13, aquí divideix per L14, i així successivament, però clar, el 13, el 12, el 13 i el 14 ja estan buits. Per tant, això significa que aquí he de fixar la línia, el número 12, perquè no canvie quan jo l'arrastre. I aquí està, aquest canvi, i al final he de donar-ho. Doncs tenim aquí les freqüències relatives dels grups d'edat.
Un 6,54 té entre 18 i 25, un 12% o 12,11 té entre 25 i 35 i el 21,7 entre 45 i 55. Molt bé, el següent element seria la freqüència acumulada absoluta, que recordeu que es construeix d'aquesta manera. En la primera casella està la primera casella i en la segona casella el que fem és a l'anterior suma, a l'anterior que acabem d'acumular, li sumem la corresponent a la mateixa fila, la mateixa freqüència absoluta. Si ho construïm així i ara arrastrem, és a dir, copiem, tenim totes les freqüències absolutes acumulades. L'última ha de coincidir amb la n total, i així ho tenim. I en la freqüència relativa acumulada fem exactament el mateix, però en aquest cas en les freqüències relatives. És a dir, la primera seria la freqüència relativa primera, i en la segona casella ja tindríem l'anterior, la que acabem d'acumular, més la corresponent a la de la pròpia fila. Molt bé, i ara arrastrem això i al final obtindrem l'1. I ja tenim una taula de freqüències, a la que podem afegir-li les vores, i tenim la nostra taula de freqüències que, si volem, a més, podem anar arreglant, seleccionem, centrem els títols, els posem en negreta, i així tenim una taula completa. Doncs bé, espero que aquest tutorial us hagi servit o us siga útil en el futur quan tingueu que utilitzar una matriu amb dades en format Excel. Fins a la pròxima. En el pròxim tutorial explicarem tot això de les taules de freqüències, però per al programa SPSS. Fins a la pròxima.